En Jesús Portabella sempre l'havia intrigat la història que s'amaga rere el nom dels carrers. Per això, quan es va jubilar, va escriure diversos llibres sobre el tema. Un d'ells és aquest, on explica l'origen del nom de Vallvidrera. Gavà és Gavius, Cornellà és Cornelius, o sigui, totes les poblacions aquestes, Sarrià, Sarrianus, vull dir, tots venen d'un romà que es va establir allà. I a Vallvidrera es veu que era, podria ser aquest, que jo crec que hauria de ser aquest Vitrarius, que és un nom romà. Un altre personatge que ha quedat reflectit en els topònims de Vallvidrera és en Panxample, un dels bandolers més populars dels boscos de Collserola durant el segle XIX. Eren les seves fatxories, veu que dominava tot aquest terreny. Aquí van dir, doncs mira, ja que vam tenir aquest personatge, per bé o per mal, però va ser popular i li van dedicar aquest terreny. Per un cantó hi havia un Sant Cinto Verdaguer, però aquí també va haver-hi el Panxample. La història també ens explica per què un dels carrers més antics de Vallvidrera es diu carrer de les Casetes, quan de fet avui en dia hi ha més casasses que casetes. Doncs el barri de les Casetes és concretament aquest nucli. La família del Gabriel van ser els primers veïns d'aquest carrer. Enfront de les grans masies que hi havia, com a Can Sauró, Can Cuyàs, que vull dir, Can Llavallol i altres, que ja eren cases bones, diguéssim, aquí eren pues, casetes, és a dir, gent molt humil. El carrer de Ja hi som també és un bon reflex de la vida dels llebrencs d'abans, quan sovint pujaven de Barcelona caminant. És molt dependent i, esclar, és un problema pujar aquell carrer, arribes a dalt que amb un pan de llenya a fora, no? I, esclar, els veïns van dir, bueno, posem Ja hi som perquè quan arriben a dalt, Ja hi som. Les plaques dels noms dels carrers ens expliquen una història propera i desconeguda per la majoria, que en molts casos val la pena conèixer per saber d'on venim.